Carme, com va? La Maria cada vegada està més gran. D'aquí uns mesos comença la guarderia. Li fa molta il·lusió. Per cert, podrem parlar sobre l'assegurança de salut que ens vas dir? La Cristina i jo ho voldríem enllestir, que el temps passa volant. I parlem també de l'assegurança de vida. I així ho fem tot alhora. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop perquè la teva família i tu us sentiu més protegits. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Hola, molt bon dia. L'IRTA està a punt per testar noves varietats d'arròs resistents a la salinitat i en 2 anys podrien ja entrar a registre. Esta és una de les notícies que els destacarem en el programa d'avui dijous 3 d'octubre de l'Ebre al dia. Per endavant, ja ho saben, 2 hores de programa en directe amb actualitat, entrevistes i entreteniment. Siguen, com sempre, totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. Avui, dijous 3 d'octubre, a l'Ebre al dia, els explicarem les noves investigacions de l'IRTA, que està a punt per a testar noves varietats d'arròs resistents a la salinitat. A l'entrevista avui rebrem el periodista Dani Gutiérrez, que ens parlarà de la tercera temporada d'Ebrencs pel món, que s'estrena ja a Canal T. L'espai de la tertúlia el dedicarem avui a fer balanç de la gestió de la Diputació de Tarragona amb la presència del vicepresident segon de la Diputació, Enric Adell, i els diputats provincials Xavier Royo i Maria Mercè Martorell. I per acabar el programa d'avui parlarem sobre la festa de la Sega d'Amposta i repassarem l'agenda del cap de setmana a la Vegueria Weekend. Comencem amb el repàs a l'actualitat. Els ho hem dit, l'estació experimental de l'IRTA a Amposta té a punt per a testar noves varietats d'arròs resistents a la salinitat. Després de més de 15 anys de recerca, els investigadors creuen que estan a prop de poder presentar a registre varietats tolerants a la sal i que, a més, siguin productives i s'adapten a la resta de condicions del Delta de l'Ebre. Des de l'IRTA fa més de 15 anys que treballen per a desenvolupar varietats més resistents a la salinitat. S'ha treballat en projectes d'àmbit europeu i també en col·laboració amb l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries Líbia. Fins ara, però, els projectes en marxa no han acabat registrant cap nova varietat, ja que per portar una varietat a registre no només ha de ser tolerant a la sal, sinó que també s'ha d'adaptar a la resta de condicions del delta. I he de confessar que costa molt treure una varietat tolerant a la sal. Quan ja quasi ho tenim, trobem algo que no agrada. Llavors tenim que tornar a començar a fer retrocreuaments perquè una varietat no ha de ser només bona per a la sal. Volem que tingui un gra, que la indústria la vulgui, que tingui un cicle adequat, la plaga del xilonolide que fa mal, té que ser tolerant a malalties i a més que són tolerant a la sal. O sigui, què vol dir tolerant a la sal? Tolerant a la sal vol dir que l'agricultor en condicions de salinitat se pot guanyar la vida i li surt rentable. Això és per a mi tolerant a la sal. I en aquest sentit és en com estem treballant. Ara, després d'anys d'investigacions, des de l'IRTA ho tenen tot a punt per testar en condicions de camp noves varietats d'arròs, que són el resultat d'anteriors estudis i que ara han estat millorades per augmentar la qualitat del gra i reduir el problema de les malalties. Des de l'IRTA són optimistes i creuen que en 2 anys es podran presentar a registre noves varietats tolerants a la sal. Nosaltres pensem que enguany quasi ho tenim. Tenia reunions en la investigadora i pensàvem que en 1 o 2 anys ja presentarem la varietat a registre. A més de la investigació en noves varietats tolerants a la sal, des de l'IRTA també desenvolupen altres projectes per a fer un cultiu més sostenible i resilient al canvi climàtic. I ara que queden poques setmanes per acabar la collita de l'arròs, la cambra arrossera del Montsià ha fet una valoració positiva d'esta campanya. Consideren que es troba dins de la normalitat, tot i l'augment del caragol poma i la proliferació de males herbes.
A hores d'ara, un 80% de la collita ja ha entrat dins de la cooperativa i avança segons els terminis previstos. A més, la cambra arrossera ha engegat enguany noves mesures per minimitzar els efectes de la pols als veïns. D'esta manera, s'ha activat un nou model d'assecatge que consisteix en reduir la potència del cabal d'aire i també s'han instal·lat nebulitzadors per fer que la pols caigui dins de la mateixa cooperativa. Al final doncs, té que ser 50-50, una comprensió. I que ells el que han de veure que nosaltres estem fent coses, com he dit. Tots els anys estem innovant i que tots els altres estem fent. Sobretot en guany sí que ens han ficat bastant en tot això i penso que totes aquestes millores que estem fent ara doncs, suposo que funcionaran. A través d'uns sistemes de boquilles i d'aigua a pressió tiren un xorro d'aigua nebulitzat. Aquí s'ha fet una tecnologia holandesa i el que fem és adaptar el tamany de la gota al tamany de la pols que pot dispersar-se pel procés d'assecatge. I el que fem és intentar banyar esta pols per a que pese més i es precipite. Bàsicament és un sistema que hem implantat aquest any com una prova i una millora i la veritat és que està funcionant molt bé. La Generalitat de Catalunya es compromet a millorar el servei del tren Avant, estrenat esta mateixa setmana. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castor Gonell, ha explicat que estudiaran reajustar els horaris, així com ampliar freqüències i posar més bonificacions. El delegat ebrenc ha reivindicat el tren Avant com el tren de les Terres de l'Ebre. De la mateixa manera, Gonell demanarà que l'Euromet recupere la parada que feia a l'estació de l'Aldea, tot i que serà un cop ja finalitzades les obres del corredor del Mediterrani. Valorar positivament les obres que s'estan fent, agrair la paciència de tothom. Entenem que l'Avant és el nostre tren i l'hem d'utilitzar i l'hem de fer funcionar. Tindre en compte, sobretot, que jo també ho he après aquests dies, el tema de les bonificacions, que si traiem l'abonament i ho fem bé, hi ha una... hem de partir de la base de que l'alta velocitat és car, però hi ha un abonament que el baixa bastant. Que encara està de millora? Possiblement que sí, en això estem treballant i segurament que es farà. I avui d'abans, que avui també ens hem informat aquest matí que hi ha una reunió, conselleria i ministeri per tots aquests temes, pensem que està pensada doncs, això per acabar de millorar. I els parlem ara del ple de Tortosa, el pròxim ple de l'Ajuntament de Tortosa, ja que la CUP presentarà una moció en defensa de la llibertat d'expressió i de suport als autors de la performance de la Santa Baldana, de l'ebrenc Josep Pinyol i el col·lectiu Convent. L'obra, organitzada i comissionada pel col·lectiu Convent, formava part de la 7a edició del Foro Cultura i Ruralidades, organitzat pel Ministeri de Cultura. Pocs dies després de la seva representació, els cercles eclesiàstics locals van qualificar-la com una ofensa als símbols religiosos i, posteriorment, Abogados Cristianos va presentar una denúncia al jutjat de Tortosa que va obrir diligències prèvies. El que volem defensar en aquesta moció és que l'art i la cultura no haurien de ser objecte de persecució ni de censura i que és bàsic per a una societat democràtica protegir-la de les pressions de qualsevol institució i lobby. L'art i la cultura té entre les seves funcions qüestionar, criticar i incomodar el poder i els valors tradicionals i hegemònics. L'art i la cultura poden, a través de la provocació, obrir espais de debat i reflexió, que tot i que poden generar incomoditat, creiem que no haurien de ser motiu de persecució judicial. Seguim parlant de política municipal de Tortosa, ja que el grup municipal de Junts ha denunciat que només s'han convocat una vegada els consells de pobles del Regués i Vinallop. Des de la formació lamenten que això significa un menysteniment als dos pobles. Segons Junts, se tracta d'un òrgan de participació que s'ha de reunir de forma ordinària, com a mínim cada 6 mesos. Doncs
Doncs no ha estat així i 7 mesos després estem igual, no han convocat cap altre consell. Per tant, vam fer un consell on van constituir el Consell de Poble i mai més ja n'hem sabut res respecte tant al Consell de Poble de Vinallop com al Consell de Poble del Regrés. Que ara te trobes així un any i mig sense conèixer les coses que passen al poble, simplement pel que veus i pel que observes, doncs per a mi denota una falta de sensibilitat. S'han fet diverses actuacions que no han sabut res, hi ha hagut alguns errors que si s'haguessin fet les reunions o només no reunions del Consell, sinó el contacte personal en les entitats i en mi mateix, per exemple, doncs potser que alguns dels errors que hi ha hagut no haguessin estat. Seguim parlant del pròxim ple municipal a l'Ajuntament de Tortosa, ja que hi ha previst aprovar una declaració institucional per demanar 3 freqüències més del tren Avant. Des del consistori consideren insuficient els 2 trens diaris que hi ha actualment, que són un d'anada i un de tornada. L'Ajuntament considera també necessari una millor bonificació, igual que existeix a les línies de Figueres i Lleida. De la mateixa manera, la declaració institucional també demanen l'aturada de 2 euromets a l'estació de l'Aldea. Paral·lelament, el proper ple ordinari prendrà posició el nou defensor de la ciutadania, Càndido Jornet. El que demanem és que Adif ampliï el servei del tren Avant que va posar en marxa entre Tortosa i Barcelona en 3 trens més, tant en una direcció com en una altra. Per tant, tant des de Tortosa a Barcelona com des de Barcelona a Tortosa, per a que hi haguessin 4 trens Avant al dia i, per tant, que hi haguessin aquestes 4 freqüències en cada sentit. Paral·lelament, també demanem l'aturada de 2 trens Euromets a l'estació de l'Aldea Amposta a Tortosa, reivindicació que també fa Trens Dignes, i també considerem necessari, i també així ho volem expressar, que s'establisquen bonificacions per a aquests trens. Continuem amb el repàs a l'actualitat. Tornem a l'Ametlla de Mar, ja que els explicàvem que l'Ajuntament ha signat el contracte de servei de jardineria, manteniment i conservació de les urbanitzacions Tres Cales i Calafat. El contracte adjudicat a l'empresa Urbacer té un import de més de 300.000 euros i és per a 3 anys. Des de la Regidoria de Serveis i Manteniment s'ha assegurat que es va endarrerir a causa del retard en l'aprovació del pressupost de 2024. L'empresa farà esta setmana una nova inspecció visual sobre el terreny per planificar les tasques a realitzar a partir del dilluns 7 d'octubre. Ens van costar poder perfilar. Això, juntament a que els pressupostos del 2024 se van aprovar a l'abril, això han fet que això s'endarrerés. La burocràcia i l'administració pues, té aquestes lentituds. Això és un contracte de serveis harmonitzat. La llei de contractació diu que quan l'import és prou elevat se té que publicar al diari europeu. Això suposa 35 dies en aquest diari, més el diari de la Generalitat, que suma uns 10 dies més. És a dir, que estem parlant de 45 dies només per estar exposat. Ens ocupem ara de la informació cultural. Espai de So i la Rondalla dels Ports viatjarà 15 dies als Estats Units i a Mèxic per apropar la música popular entre els casals catalans i valencians que hi ha en aquests 2 països. Del 19 d'octubre al 3 de novembre es faran conferències, tallers de ball popular i concerts participatius. També es farà un homenatge a 2 republicans exiliats, el jesusenc Joan Citimulet i el valencià Ramon Fontanet Serralta. L'entitat tortosina Espai de So i la Rondalla dels Ports visitaran entre el 19 d'octubre i el 3 de novembre diferents localitats de la costa oest dels Estats Units i Mèxic amb motiu del seu projecte Jornades de Patrimoni Etnomusical Català, Valencià, Aragonès i Balear. Un dels projectes que es desenvoluparan és un acostament de les músiques, l'organologia i les tècniques interpretatives populars dels territoris de l'antiga diòcesi de Tortosa a les del Son Jarocho mexicà. Però és molt important parlar del Son Jarocho perquè guarda moltes concomitàncies amb la música tradicional de l'antiga diòcesi de Tortosa, i aquí ve el quid de la qüestió. De fet, un dels grans descobriments ha sigut que en la comunitat del Nigromante, que és una localitat pròxima a Playa Vicente, ballen com a un dels balls identificatius una variant de cota que té moltes melodies paregudes al de la Ribera d'Ebre, i ells consideren això que és el seu
ball més identificatiu de la comunitat i ens ha sorprès. De fet, farem amb la Filarmònica de la Universitat farem una actuació conjunta en instruments de corda i en instruments, com diuen ells, d'aliento, que són els instruments que nosaltres diem d'instruments de vent. L'expedició es desplaçarà a les ciutats de San Francisco, Los Angeles, Ciutat de Mèxic, Playa Vicente i Veracruz, on oferiran conferències, tallers de ball popular i concerts participatius. Un dels esdeveniments destacats serà un homenatge al jesusenc Joan Cid i Mulet i al valencià Ramon Fontanet Serralta, dos republicans exiliats, membres de l'Orfeo Català i de la Casa Regional Valenciana, en presència dels seus familiars. És d'agrair que qualsevol entitat pense en un jesusenc i en la transcendència i rellevància de la figura de Joan Cid i Mulet, i a més a Mèxic, no? en tot el simbolisme que té d'afigit. Nosaltres, per sort, fa dos anys em pugui conèixer a la família més directa de Joan Cid i Mulet, que viu a Mèxic. Una altra de les activitats destacades serà l'actuació dels membres de l'expedició a la Festa del Dia de Muertos de Veracruz, convidats per l'estat de Veracruz. I a la informació esportiva destaquem que la Sénia ha aconseguit passar de fase de la Copa Catalunya després de guanyar per 1-0 a la Rapitenca. Els d'Albert Bel saltaven al camp confiats i davant d'una gran afició. El gol que els donaria la victòria arribava al tercer minut de partit quan en un córner Raül Vilaró aconseguia rematar de cap superant a Gonzo. Van ser múltiples les ocasions del conjunt rapitenc, unes ocasions que no van acabar de culminar gràcies a les bones aturades dels porters locals Àngel Verge i Martí García. Ara els senyencs hauran d'estar pendents de qui s'enfrontaran a la següent fase. Ho interpreto com una festa, com un premi pel treball fet al llarg de la temporada passada i el que portem fet esta temporada, i res més. Vull dir, ha sigut un dia molt bonic en el qual el camp estava completament ple i hem pogut gaudir d'una victòria davant dels nostres aficionats i hem fet feliç a molta gent, que al cap i a la fi és el que es tracta. És veritat que començar la primera jugada del partit ja en 1-0, en un error de marca, en un corner que no ens podem permetre, costa anar de cara amunt. Però bueno, hem tingut les ocasions també la primera part, la de Fabio, corners també que hem rematat. I bueno, jo crec que la segona part sí que hem sigut clars dominadors, no solament en pilota, sinó en accions. Jo crec que hem fàcilment per remuntar el partit. I bueno, quan la pilota no entra, l'equip rival se defensa, pues, al final acabes perdent i aquí està el resum, no? I per tancar el repàs a l'actualitat, ens ocupem ara de la informació meteorològica, així que saludem ja Dani Camacho. Dani, benvingut. Bon dia, Leonor. Avui vent. Sí, després d'aquestes pluges que van tindre durant el dia d'ahir, que van afectar el territori, avui ja ens ha vingut aquest episodi de vent de mestral. Com veuen aquí, a més de fotografia, la típica sella al sobre del port que se situa cada cop que hi ha vent de mestral. I com diem, pluges ahir dimecres, que van tindre arreu de les Terres de l'Ebre. Per exemple, destaquen estos 10 litres per metre quadrat, també 9 a Vinebre, 5 al Perelló o 2 al Mas d'Arbenas. Per tant, pluges no molt abundants, però aquí sí que van recaure una mica tot el territori. Com diem, avui dia molt ventós, sobretot fixant-nos, com sempre, esta banda del Perelló, també al massís del Port, també al Mas de Barberans. Com veuen, aquestes ratxes màximes de 76 al Mas, de 75 al Port i 73 al Perelló. Unes ratxes màximes que avui encara continuaran, unes ratxes de vent, però que demà, en principi, cap al divendres, ja anirien baixant. Per tant, ens fixem a hores d'ara ja en les càmeres en directe, veiem les temperatures, 22 graus han baixat les temperatures avui. Comencem des de la Sénia, aquí un cel força blau, no us veu des d'aquí a la Sella, 20 graus al Perelló, han baixat al voltant de 4-5 graus aquestes temperatures. Horta de Sant Joan, aquí sí que veiem una mica més de nuvolositat, amb 17 graus i 22 a les cases d'Alcanar. I per tant, aquestes temperatures, com diem, avui ja no tenim un mapa tan taronxós, se veu més groc, amb aquestes temperatures que gairebé són les màximes, amb aquests 21 a Tortosa, també 21 a Ascó, o 21 o 22 cap a la façana litoral entre l'Ampolla o del Tebre, per exemple. Pel que fa a la imatge del Meteosat, ens fixarem de que estem a partir d'avui gaudint d'una estabilitat. Veuen com aquí sí que hi ha una borrasca que afectarà el nord-oest de la península, però aquí a Catalunya i també a les Terres de l'Ebre gaudirem d'uns quants dies de sol. Avui, com diem, encara tindrem vent de mestral que ens entrarà
però a partir de demà, en principi, ja hauria d'anar frenant. Per tant, per les pròximes hores encara se mantindrà una mica de nuvolositat cap al sud del territori, baixen les temperatures, màximes de 22-23 graus, i demà continuen aquestes màximes que no pugen massa, per exemple, estos 22 graus a Gandesa, demà un dia més assolellat, i a partir del dissabte, diumenge, comencen a pujar les temperatures i ja arribarem a màximes d'estos 30 graus, per tant, temperatures prou agradables per al cap de setmana, Leonor. T'anava a dir temperatures a ratlla, però mirant el cap de setmana veig que no, que tornarem a patir una miqueta de calor. Sí, una mica, pujaran una mica del que seria normal per l'època de l'any. Dani, moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres ara fem una petita pausa a l'Ebre al dia, tornem tot seguit amb l'espai de l'entrevista, avui per a parlar de Brencs pel món.